Bueno, nosaltres anem a parlar-vos una mica de bueno, com s'aborda tot el tema de la violència masclista des de l'atenció sanitària. ¿Vale? Llavors, bueno, som un equip així multidisciplinar, no? Hi ha la Núria i la Laia, que són treballadores socials. Bueno, la Núria està estudiant, però està en procés. La Pepa, que és psicòloga, i jo, que soc metgessa resident al CAP, totes. ¿Vale? Llavors, bueno, comencem. Primer, això és una mica així com generalitats, no? El fet de que existeixi la violència masclista a la nostra societat, doncs en gran part és per com està estructurada aquesta societat, no? Durant, bueno, moltes generacions, doncs s'han establert uns rols i uns estereotips de gènere, no? Que s'han anat reproduint, que per sort ara, doncs, hi ha certes coses que s'estan començant a canviar, però encara n'hi ha moltíssimes que les tenim, doncs, molt clavades dins de l'ADN social, no? Llavors, per exemple, no? Als homes generalment se'ls atribueix molt més, doncs, certs atributs, no? Com seria, doncs, la raó, l'autoritat, la força física, el lideratge, l'empenta, no? La productivitat, la independència, no? Que són uns valors que generalment, doncs, estan més ben vistos, no? I en canvi les dones, doncs, s'associen més a el que seria la debilitat, la feblesa, la tendresa, la submissió, no? Les cures de la família, dels nens, dels grans, i tot això està menys valorat, i a més també, doncs, a nivell de feines, no? També són feines que en general estan molt més invisibilitzades, no? I doncs aquest context afavoreix que en un futur es pugui propiciar, doncs, la violència masclista. Llavors, bueno, algunes dades oficials, això són bueno, fonts del Ministeri de Sanitat, bueno, de Sanitat i Serveis Socials de l'Estat espanyol, que des del 2003 fins a l'actualitat hi ha hagut més de 1.100 dones assassinades per la seva parella o exparella. Per altra banda, també segons l'enquesta de violència masclista de la Generalitat de Catalunya, una de cada quatre dones ha patit formes greus de violència masclista al llarg de la seva vida. I després també, a prop del 65% de les dones majors d'edat han patit algun tipus de violència masclista. Després parlarem de què és, no?, en què consisteix la violència masclista, i jo crec que, bueno, quan en parlem, probablement el 65% es queda una mica curt de dones que han patit algun tipus de violència. Però no concordo. Digues. Però són 56 persones a l'any. 64%. De quina... d'on està? O sigui, les dades que diuen de lo que surten, de lo que surt diàriament ara... Bueno, aquí és fins al 2021, no, allà no surt el 2022 i 23. Saps? Està, o sigui, està tret com d'una mica dos llocs diferents, però tot ve del Ministeri, però això és només fins al 2021. Llavors, bueno, a nivell de lleis, no? La llei contra la violència masclista de la Generalitat de Catalunya, pues és una llei que és de les que són com que més protegeixen a la dona dins de les comunitats d'Espanya. Llavors, l'última modificació es va fer el 2021, i lo principal que s'ha modificat, no?, és que actualment, doncs, s'inclou també a les nenes i adolescents transgènere, i que es fa, doncs, un abordament més a nivell familiar de lo que és la violència masclista. Vale? Llavors, ara sí, parlem una mica de què és la violència masclista, no? Normalment nosaltres, doncs, tenim al cap potser més el que seria, doncs, que un home pegui una dona, no? I això forma part, però no és només això, sinó que hi ha moltes altres formes de violència. Tenim, doncs, això, la física, però també tenim la violència sexual, tenim la violència psicològica, que és potser la que és més habitual, tot i que potser no sempre és tan evident. La violència social, que seria, doncs, quan s'aïlla, no?, a una dona de tot el que seria el seu entorn familiar, d'amistats o de feina. Violència econòmica, que molts cops va lligada també amb l'altra, no?, perquè una dona que no treballa i que el seu home, pues, potser no li dona els diners, no?, o la té limitada a nivell econòmic, doncs evidentment perd la seva llibertat. Després existeix també la violència obstètrica, que això, doncs, per desgràcia encara també hi ha casos, no?, en el procés de l'embaràs i del part, doncs, a vegades hi ha professionals que no respecten prou a la dona, no?, i que fan, doncs, exploracions sense el seu consentiment, o no respecten, doncs, les preferències que aquesta dona tenia quan potser no seria necessari, o, doncs, bueno, es fan a vegades, doncs, actituds una mica més agressives del que hauria de ser, i això està contemplat, doncs, de forma legal també.
Després, la violència vicària, que seria doncs, contra terceres persones amb l'objectiu de fer mal a la dona. Això normalment doncs, és respecte als fills. Vale? I finalment, la violència de segon ordre, que seria doncs, violència cap a les dones i cap a les persones que defensen i suporten les víctimes de violència masclista. Després també una mica, doncs, normalment tenim al cap no? que l'àmbit de la violència és en el context de la parella i en la majoria de casos sí que és així, però també existeixen altres àmbits on també podem trobar-la, com per exemple el familiar, doncs, per part de pares, germans, tiets, cosins, algun familiar, però també tindríem la laboral. Llavors, en aquest cas, podem distingir, per una banda, l'assetjament sexual, que doncs, ara hi ha hagut, no? per exemple, dins del futbol femení, un cas que ha estat molt sonat, però també doncs, l'assetjament per raó de gènere, que seria, per exemple, el fet de no promocionar un lloc de treball o no facilitar una formació pel fet de ser dona. No? Llavors, bueno, quan preparava això, jo justament pensava, no? per exemple, en la meva professió, no? en la medicina, que actualment som una majoria de dones, no? és una professió que actualment som més dones que homes, però malgrat això segueixen no? tots els càrrecs importants, les direccions dels serveis, tot això, la gran majoria, segueixen estant en mans d'homes. No? Llavors, diguéssim que aquí hi ha una desproporció que, bueno, que ens dona una mica una idea de què és el que passa també a la societat. No? Després, la violència social, que doncs això pot incloure, per exemple, les violacions, no? que també últimament veiem molt a les notícies, violacions en massa, però també doncs, la mutilació femenina, els matrimonis forçats, no? aquest tipus de violència són socials. I finalment la institucional també està reconeguda, que en aquest cas seria doncs, quan un àmbit, ara no em surt la paraula, públic... No, o sigui, jo què sé, quan, per exemple, els jutges, no, els policies o els professionals de la salut no, doncs, no faciliten o posen traves per la protecció d'una dona que està patint violència de gènere o no validen el relat d'aquesta dona, llavors això realment, un, que pot posar en perill a la dona i dos, que també doncs, acaba fent que els danys i les seqüeles també siguin més greus no, degut a aquesta violència institucional i això també està contemplat de forma legal. Llavors després bueno, hem posat aquest dibuix perquè és com molt representatiu no? de que la violència masclista és una mica doncs, això com un iceberg, no? que hi ha una petita part que és el que veiem i que és el que tots tenim molt clar que ho és no? i que està reconegut com a tal, no? que seria doncs, les agressions, els assassinats, no? els insults, tot això sí que tots ho tenim clar, però després hi ha una altra part que són violències més subtils que potser a vegades doncs, ens costen més de reconèixer, no? com doncs, per exemple això, culpabilitzar una persona, humiliar-la, desvaloritzar-la, el xantatge emocional, el control, també doncs, dins d'aquí entra la publicitat sexista, el llenguatge sexista, els micromasclismes, tot això també són formes de violència encara que siguin més subtils. Llavors, tenint en compte que tot això són formes de violència també, doncs jo crec que podríem dir que el 100% de les dones en algun moment de la nostra vida hem patit algun tipus de violència encara que sigui de forma subtil. La Pepa... Per explicar una mica el tema de violència, a mi m'agradaria fer un... Què entenem per violència? Pues entendríem que és una... Entendríem que el tema de la violència és una... No estic acostumbrada, a mi em costa. És per la gravació o és perquè m'escolten? No, per la gravació. Ah, vale. No, gràcies. A nivell de violència podríem definir que la violència és l'acció recíproca que ocorreix en algun entorn concret. A nivell d'estudis, inicialment se tenia molt en compte el patró de la persona que al final resultava maltractada o que patia violència. Això fa molt de temps. Se tendia a buscar quins paràmetres igualaven a les dones i se parlava de masoquisme, de certes característiques que després s'ha vist que no és real. S'han fet investigacions contrastant i comparant persones antes de patir violència i no n'hi ha diferències entre les persones. Això vol dir que quan estem buscant un patró i busquem les causes en la dona, que és la víctima, estem victimitzant per segona vegada, doblement.
Les causes del tema de violència, com hem dit, seria una interrelació entre distints factors, factors de personalitat, les persones, factors de les relacions, com me relacione amb les altres, com se relacionem les persones, factors de comunitat. Hi ha comunitats que per les característiques que tenen sempre és més fàcil que pugui hi haure violència que en unes altres. Pues, per exemple, quan hi ha molta diversitat o n'hi ha determinats tipus de violència que s'accepten com a normals dins d'una comunitat o d'una societat. Això facilita. ¿Vale? Jo el que volia dir és que si busquem l'origen parlaríem de moltes dimensions. És un fenomen molt complex. Tractaré d'explicar-vos. I per a poder-vos començar a parlar de violència, parlaré de que la violència és com una escalada, és un acte que comença en un moment determinat, que és progressiu, que moltes vegades és sutil, que no me n'adono, i al final vaig a desembocar en «m'entendreu quan vos diga». Primer, se comença per controlar les amistats, controlar què fas, controlar quina roba te poses, controlar què és el que penses, què et sembla això. A més, aïllar. Quan és més fàcil de controlar una persona? Quan hem tallat els lligams. Tallem lligams amb els amics, amb els coneguts, amb la gent del treball, amb la família. Potem una mica més, comencem a culpabilitzar. Tot és la culpa de tot el que em passa, siga de la faena, siga de la meva vida, del meu caràcter, del meu temperament. Bueno, és una escalada progressiva i que al final pot desembocar en violència molt severa. El perfil de l'agressor no parlarem perquè normalment l'agressor és una persona amb una baixa autoestima, amb un nivell d'impulsivitat alt, poca capacitat de reflexionar, a vegades alguna mena de psicopatia, personalitats o trets asocials també, i estos serien bàsics els de l'agressor. La persona en si que patís violència, degut a tot el que anà desenvolupant, la seva forma de veure i d'entendre el món va canviant. La seva autoestima se devalua. El valor que ella tenia quan va començar la relació comença a menguar, fins que desapareix. La relació de dependència amb l'agressor, amb la persona que fa la violència, cada vegada és més dependent. I veurem això de quina forma se consolida. Hi ha una cosa que és molt, molt, molt gràfica que se diu indefensió apresa, vol dir. Si jo cada vegada que faig una cosa no aconseguís mai tindre el resultat que vull, faci el que faci, no adelanto res. Al final què passarà? Que em quedaré quieta, que no faré res. No sóc capaç, sempre pense que no puc, que no podré fer, que no seré capaç. És aixina. A mi m'ho anarà dient i jo és el que he après. Faci el que faci o pense el que pense, no en sortiré mai d'aquí. Això és el que se diu indefensió apresa. I per explicar el cicle de la violència, la gent que ho ha estudiat parla de tres fases. En una primera fase, que pot durar mesos o setmanes, molt de temps, és quan es comença a escalfar-se l'ambient. Les situacions de conflicte, poquet a poquet, van augmentant. Ja no estem d'acord en això. Ara has fet allò i no m'ha agradat. Ara vull dir que això és un caldo de cultiu per a que, passat un temps, n'hi haga alguna situació que desemboca i fa que explote. Seria la segona fase. Se demostra ja la violència. Aquesta fase és més curta i, de més, normalment l'agressor pot ser recapacitat i tal, i se passa a la tercera fase. Quina és la tercera fase? Què penseu que és la tercera fase? Pido disculpas, no quería hacerlo, ha sido culpa tuya, tú me has obligado a que te pegue. Y empieza...
I empieza una fase que diem de lluna de... No sé en català com se diu, lluna de mel. Bueno, és com un noviazgo. La persona tracta de reconquistar a l'altra, regalitos, tal i tal, bueno, perquè se olvide. Què passa amb la dona? La dona el que fa és... Bueno, això és temporal, canviarà, ja veuràs. I total, si és culpa meva, vaig a fer tot el que puga per aguantar la calma, la pau, i tornem a l'inici. Tornen a haver conflictes, gotetes que van omplint el got fins que se desborda. Això és una espiral. I les persones que estan dins, la part agressora sí que és molt conscient del que fa, però la part agredida no és conscient. Se sent culpable i no se sent bé. És molt difícil, és difícil de sortir d'aquest cicle, cercle. Quins indicadors tenim? Mira, elevat grau de control. Què tienes en el mòbil? Me tienes que dar la contrasenya. Si la contrasenya no... Control de temes personals. ¿Dónde has ido? ¿Con quién has estado? ¿Qué has hecho? A vegades el control arriba hasta quants diners has guanyat o què fas en els diners que guanyes. Correcte? Més indicadors que tenim. També tenim indicadors d'intimidació. Te mira malament, pot ser que pot alçar la mà. Vull dir que és una forma d'intimidar, com volen dir. Aquí estoy jo. Elevat grau de gelosia. Què passa? És celós amb tot i el que fa a vegades és, inclús és possible que arriben a muntar i fer-li un seguiment a la parella per veure si la parella té alguna cosa més fora de la relació. ¿Vale? Però és extremadament celós i això fa patir a la persona. Aïllament de la dona, lo que hem comentat antes, primero corto con las amigas, los amigos, relaciones, no trabajes, no fa falta que treballes, i així ja tenim prou en lo que guanyem nosaltres. Aïllament del món del treball, de la família. El que està buscant és despojar a la dona de tots els seus atributs, de tot lo que té. Actituds d'humiliació. Però què dices en públic? És una forma de devaluar a la persona. Bueno, aquí no m'estendré perquè sabeu de què estic parlant, no? Vull dir que són coses que fan molt de mal. Culpabilització constant, culpabilització de me va mal en la vida, mi personalitat és la que és per culpa tuya, jo no queria pegar-te, però mira, és que me has hecho hacerlo. Culpabilització hasta de que en la feina me vaig a malament. Abús de poder constant, les normes que hi ha a la casa, ahir n'hi ha un doble rasero. L'home, per a les coses que fa l'home està bé, per a les que fa la dona, n'hi ha una altra forma de medir i una altra forma de criticar, correcte? O inclús, de motu propio, ho posa les seues normes que han de seguir els dos, sense preguntar-li a la parella què te pareix, què te sembla, què vols que fem, no. Això és una forma d'abús de poder constant. Bueno, el joc emocional va en la línia de lo que ella apuntava, de lo hecho sin querer, no passarà nunca más. Bueno, és una forma de jugar amb la persona. I això, darrere d'això n'hi ha moltes vegades un pensament narcisista, en el sentit de que és una persona que s'estima sobretot ell, la seva forma de fer les coses és la millor i de més, molta rigidesa mental i bueno, una desconsideració cap a la parella o la persona amb la que comparteix. Això són indicadors en general. I això l'únic que volia comentar-vos és, n'hi ha tres colors i és com un semàfor. Quan una persona està en la primera columna, té que tindre cura, cuidado. Quan està en la columna del mig ja és de color taronja. Això ja implica alerta. I en el vermell és un tema urgent. Pot ser a nosaltres això no ens passe, però segurament pot passar al voltant, les persones que estan al voltant nostre. Doncs jo penso que al final ajudar a fer una reflexió és un tema productiu i a més és un tema que sol tindre bones conseqüències. Mireu, fer xantajear, mentir, culpabilitzar, ridiculitzar, humiliar en públic, cuidado.
ja passem una mica més quan te controlo, quan te prohibo. Això no pots fer-ho, si fas això m'enfado, carícies agressives, temes de manosejar, temes d'espentar, espiar de manera obsessiva, ahir ja estem buscant i estem tocant el cos de l'altra persona. Vull dir que ahir ja n'hi ha una violència física, física. I després, bueno, ja no cal parlar de si n'hi ha una lesió física o si n'hi ha un abús sexual, amenaces de mort i de més. O arribar a violar o a mort. ¿Vale? Ahí sí que hemos tenido que posar en marxa i la reacció té que ser en funció del grau de perillositat que vegem en aquestes actuacions. Mira, de les conseqüències, la Irene ens comentarà. Bueno, començo jo i després... bueno, o sigui, és això, no? Quan hi ha episodis o situacions de violència masclista, tenen unes conseqüències greus en la salut en tots els àmbits, no? Llavors, evidentment, pues, la situació més greu seria fatal, no? Que són els assassinats, però després doncs, també té conseqüències a nivell de la salut física, perquè no només per les possibles agressions, sinó que moltes vegades les persones que pateixen violència de gènere són persones que tendeixen a tenir com molts símptomes inespecífics, dolors, no? Coses molt psicosomàtiques. També tendeixen, doncs, per exemple, doncs, a la primesa extrema o a l'obesitat, no? Degut a mala alimentació per tota la situació que estan vivint. Llavors, tot això i també una mica com una concepció, o sigui, una visió subjectiva de mala salut, no? Són persones que no es troben bé a nivell físic degut a el que estan vivint. Per altra banda, també la salut sexual i reproductiva. També, aquí també podem distingir dos àmbits, no? Per una banda, que moltes vegades aquestes persones són forçades a tenir relacions sexuals, llavors això comporta doncs, una disminució de la libido, pot comportar també alteracions menstruals i fins i tot doncs, infeccions de transmissió sexual. Però, per una altra banda, també s'ha vist que quan la dona està embarassada és una situació delicada perquè és una situació on moltes vegades comença la violència o hi ha un empitjorament de la violència, no? Una accentuació. Llavors, això a vegades, doncs, quan sobretot la violència és física, doncs, pot comportar també avortaments o complicacions de l'embaràs degut a aquesta violència. Després la salut social, per tot el tema que hem parlat, no? De l'aïllament dels amics, de la família, de la feina, tot això. I després també la salut dels fills i filles, també ja sigui o bé perquè també pateixen violència de forma directa, però encara que no sigui així, també pel simple fet de viure aquestes situacions, doncs, aquests nens i nenes doncs, tenen també més risc de fer doncs, alteracions del desenvolupament, de tenir també doncs, comportaments més agressius, dependències a l'alcohol i a les drogues, vull dir que són nens que també tenen més riscos i són més vulnerables. I llavors després, la que jo crec que és la base de tot al final... Que és al final, en temes de salut psíquica, tenim una persona que amb el temps va esborrant-se, la seva personalitat, per dir-ho d'alguna forma, se transforma. És una persona que pot començar amb una bona autoestima i acabar amb una autoestima molt baixeta, de manera que ella, la seva imatge que té d'ella mateixa, el seu concepte, està desvirtuat, està esborronat, no se valora de cap manera. A part de no valorar-se, se sent incapaç de poder portar a terme coses que antes podia fer. Això li genera quantitat de pors, quantitat de traumes, i li dificulta les relacions a tots els nivells. Penseu que després de l'aïllament que ha patit una persona se queda com a debilitada en quant a habilitats per a poder-se relacionar a nivell social ha perdut un muntó. Careixen, falta de confiança. Bueno, i ja no estem parlant de coses més clíniques que poden donar-se, com és un estrès posttraumàtic després d'un trauma, o poden ser temes relacionats amb depressió i més. Bueno, són ferides que costen moltíssim de curar i que requereixen el recolzament i el tractament de professionals. I que tot i que n'hi hagi un bon tractament, sempre pot hi haure, sempre estan ahí al borde
al borde de l'abismo, possibilitats de recaure, sí? És un tema delicat, però per tots el que estàvem comentant. És una persona, bueno, són persones amb les que s'ha fet molt de mal i costen de curar totes aquestes cicatrius, sí? Bueno, llavors... Digues. No. Una mica, que, bueno, doncs quin és, no?, el nostre paper des dels serveis sanitaris, no?, de... quan hi ha una situació de violència de gènere. Pues, lo primer de tot és fer prevenció, no? Primer, prevenció amb els professionals, o sigui, conscienciar els professionals pues, de lo que és i de, no?, estar formats per poder-ho abordar bé, però després també bueno, hem d'una mica detectar quan hi ha possibles situacions de vulnerabilitat o d'alt risc de violència de gènere. I llavors també una mica, no?, la nostra feina també crec que és conscienciar també a les dones de que la violència de gènere, la violència masclista, és un problema de salut, no? O sigui, no és només problema social, que també, però és un problema de salut que té moltes... La violència masclista no és el mateix. Ah, sí, jo tinc que sí. No? Sí. Jo no sé si algú em pot contradiure, però sí, és el mateix. Sí. Això, llavors, una mica doncs la nostra... Jo també, no, és això, conscienciar les dones de que això és un problema de salut i que per tant, com a tal, poden recórrer a naltros, no? Poden recórrer al sistema sanitari, que naltros doncs podem fer un acompanyament durant tot el procés i amb tot el que necessitin respecte a això, perquè igual que, no, tenim molt clar que la diabetis i la hipertensió i això són problemes de salut que tenen repercussions, doncs potser en aquest cas no ho tenim tan clar, però realment tenen tantes o més repercussions com altres diagnòstics, no? Llavors, això pel que fa a la prevenció, després també, no, una altra funció és la detecció de la violència de gènere. Això sobretot des d'atenció primària, no, doncs la sort que s'estableix una relació de vincle, no, doncs, amb els pacients, molt doncs, els pacients, a les famílies, tot l'entorn social, llavors és fàcil, no, que, doncs, parlar de molts temes a nivell de la vida en general, no només d'una cosa concreta. Llavors, entre doncs, aquesta relació de confiança, no?, i després també doncs, tots els símptomes i les coses que hem anat parlant abans que ens poden fer saltar les alarmes, no?, com per exemple això, doncs, tenir dolors inespecífics, no?, certes coses que ens poden fer pensar que hi ha alguna cosa més que no només una cosa totalment somàtica, doncs a partir d'aquí nosaltres hem de poder crear un entorn de confiança a la consulta, no?, i poder fer preguntes directes per tal de que també doncs, aquesta dona se senti lliure i amb la tranquil·litat de que ens ho pot explicar i que nosaltres la podem ajudar. Llavors, un cop hem detectat una situació de violència, doncs el que fem és que des de la consulta, fem una mica un seguiment i un acompanyament amb tot el procés, no? Tant si denuncien com si no denuncien, però encara que denunciïn, doncs, tot el que ve després és un procés que és molt llarg i que moltes vegades és un autèntic calvari, no? Que les dones passen molta por, que és molt difícil, que, no, moltes vegades no se senten gens recolzades, llavors una mica doncs, nosaltres també tenim la feina de fer aquest acompanyament, doncs perquè també això, no, tot això repercuteix de forma molt clara i això ho veiem en la seva salut, llavors bueno, doncs intentem estar al seu costat i ajudar amb tot el que podem des del que nosaltres podem aportar, que és més a nivell de salut i d'acompanyament. Després, derivació on sigui necessari, doncs si cal algun especialista per alguna cosa concreta, però si no, sí que sempre doncs, es fa la derivació a les treballadores socials, que són les que ara ens explicaran, però que millor coneixen tots els recursos, o després també doncs, no, a serveis psicològics, també perquè puguin tenir aquest suport. Després s'ha de fer sempre un registre a la història clínica de que hi ha aquesta situació, perquè és el que he anat dient, que hem de tenir clar que això és un problema més de salut, per tant, és un diagnòstic més, i ha de quedar enregistrat per tal de que podem fer tots els que tractem aquesta persona puguem fer doncs, un abordatge integral, no? I poder doncs, realment tractar aquesta persona com toca per el que li està passant. I llavors després també hem d'actuar sobre les persones dependents, no? Doncs, si aquesta dona té fills i creiem que aquests fills doncs, estan en perill o poden patir també conseqüències a nivell físic o psicològic, doncs evidentment sempre parlant-ho i consensuant-ho amb la dona, però hauríem de també posar-nos en contacte amb el pediatre de referència perquè també doncs, puguin tractar aquests nens, no? I que després no desenvolupin amb totes les conseqüències que hem comentat abans.
I finalment, també això, com a metges, diguéssim, pues, sempre que hi ha una situació de violència, tant si és violència masclista com qualsevol tipus, estem obligats legalment a fer un parte de lesions. ¿Vale? Això és un informe que es fa on nosaltres expliquem ben explicat doncs, totes les lesions que podem veure, si hi ha un hematoma, si hi ha una ferida, no? Tot el que hi ha, una fractura, el que sigui, el pronòstic d'aquestes lesions. Llavors, aquest informe que fem s'envia directament als jutjats i llavors això després, en el cas de que hi hagi una denúncia, el jutge ho té en compte a l'hora doncs, de valorar tota doncs, la denúncia i tot el conflicte. Llavors és molt important no?, que realment ens esmerem i fem bé aquests informes perquè realment això després pot condicionar que la dona doncs, tingui més o menys facilitats en, doncs, en guanyar el judici o en que més aviat potser li posin una certa protecció. No? I llavors ara doncs, les treballadores socials... Abans, suposo que tot anirà lligat, però aquí hi havia la prevenció i la detecció, però... Sí. Acceptat que això passa. Vale. Per part de qui per vols part dir? De la persona que ho està passant. Vale. Això és fàcil? No. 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 No, no. Deu ser un dels punts més complicats. Sí, no? Per això és el que és molt important, aquesta relació de confiança, no? I aquest, doncs, molts cops, evidentment, això el primer dia no ho podràs aconseguir, no. Saps? Llavors, bueno, és una mica a poc anar-ho parlant, anar-ho treballant, quan hi ha aquesta sospita, per tal que ella doncs, a poc també potser prengui consciència, primer prengui consciència i després de prendre consciència també doncs, se senti amb la confiança de poder-ho compartir i poder buscar ajuda. És una de les parts més difícils. Sí, sí. Moltes vegades aquesta funció ja la faran els equips especialitzats no?, que es derivaran a anar treballant tot això, fet tot aquest acompanyament amb aquest procés. Potser bueno, hi haurà dones que ho faran amb un ritme i d'altres que necessitaran més temps, no? Però bueno, és una miqueta aquí ja entra tot el que després ja seria el treball amb xarxa i tots els equips, no? Fins ara hem parlat de primària i després hi ha equips o serveis més especialitzats. Aquí una pregunta que estava mirant perquè no sé la diferència. Però la violència de género solo cuando la violencia contra la mujer se requiere una pareja o una expareja, la de género. Y de masclista a todas las restas. Sí. Eso es cosa, sí. Sí, o sigui, però... O sigui, clar, igual, a veure, acaba sent el mateix perquè al final, si tu tens una baralla contra un home que no tens cap lligam al carrer, potser acaba sent violència, com podria ser entre dues persones del mateix... Però la violència de gènere és això, és de l'exparella, de la parella, del familiar, també, del pare, del tiet, de l'avi... No és violència de gènere. No, ha d'haver-hi un lligam entre les persones. Però la violència masclista és el mateix que la violència de gènere. O sigui, ha d'haver-hi un lligam entre les dues persones perquè es pugui donar la situació de violència masclista o de gènere. O sigui, són sinònims, diguéssim. L'altre serien altres tipus de violència. La violència laboral... Per exemple, ja hi ha un lligam també, que és un lligam sí, laboral. Laboral, exacte. En l'institucional també hi ha aquest lligam no, de jutge i persona que ha denunciat, per exemple. Sí, o sigui, ha d'haver-hi un... És que tu vagis pel carrer i en sec algú doncs, t'ha donat una espenta, això no seria considerat perquè és una persona totalment desconeguda i apartada i és un fet totalment diferent, diferenciat. La violència masclista i de gènere és el que estàvem dient, no? Ha d'haver-hi aquesta connexió, aquest lligam, aquesta coneixença entre les persones. Bueno, llavors, aquí hem ficat... Seguim. Bueno, hem ficat aquí només perquè quedi reflexat que tenim un algoritme dins de l'Institut Català de la Salut, o sigui, un protocol. Hi ha diferents protocols de violència a la gent gran, de la infància. Llavors també hi ha l'específic de violència masclista, ¿vale? Bueno, que està desglossat perquè és una miqueta llarg i bueno, una miqueta perquè el veiéssiu, no? En cas de que hi hagi sospita o hi hagi una manifestació explícita. Bueno, es fica un codi en l'ECAP, que és el programa que utilitzem a atenció primària, que és això que fica al mig, que fica codificació. Vale? Llavors, en el cas de sospita de maltractament, ens trobaríem amb aquests indicadors, que bueno, alguns ja han anat anomenant les companyes,
però serien com ja lesions reiterades, no? Una dona que en consulta vegis que constantment té cops, no? No acuta les cites, autoestima baixa, consum d'alcohol, bueno, serien alguns d'ells, i amb una manifestació explícita ja directament, si ja hi poden haver ja lesions físiques, ja seria el que s'ha comentat, que es faria el comunicat al jutjat, no? I queda reflexat en la història clínica, i si no hi ha lesions físiques, però hi ha una manifestació, no, explícita de que hi ha una violència masclista per part de la dona, es deixa constància també en la història clínica i es fa un seguiment, no, més acurat des del CAP, i generalment també es suggereix, no, la dona d'hora amb treball social. Al CAP Sant Pere som dos treballadores socials, llavors ens programen una visita perquè nosaltres puguem una miqueta assessorar, vale? I llavors també incloure el tema de la convivència, no? Molt important quan hi ha menors en aquest entorn, no? En la família. Bueno, una miqueta el mateix també, si hi ha sospita, però també hi ha... continuem de dalt, de la primera imatge, que era sospita, si hi ha lesions físiques, bueno, el que hem comentat, comunicació al jutjat. Si hi ha menors convivint, també es queda reflexat en la història clínica, també derivació treball social, per tal de poder explorar i sobretot assegurar-nos, no, del que comentava la Irene, de que des de pediatria també estiguin al cas, i si escau coordinar-nos amb els equips d'infància que correspongui o amb serveis socials. Llavors, en el cas d'evidència, no, si vol denunciar, pues també en el protocol queda reflexat perquè tots els professionals, no, sanitaris... El telèfon d'atenció a la dona, aquest que no surt reflexat a la factura. Sí, està aquí també, i bueno, després una miqueta més endavant ara també sortirà, però de fet en el mateix protocol també està, sota el telèfon també, perquè el tinguin present els professionals sanitaris. Llavors, si volen denunciar, o es pot fer o bé a través de Mossos d'Esquadra, de la Guàrdia Urbana, o trucar al 112 també, el telèfon d'emergències. Vale? Si no vol denunciar, també s'intenta com a mínim, no, una citació amb treball social, una miqueta per continuar treballant tot aquest tema, no, de conscienciació i una mica el que parlàvem abans. Llavors, bueno, jo una miqueta us parlaré més del tema de recursos, no? Què fem un cop ja està identificat o comencem a fer aquest acompanyament o ajudar a la víctima. Bueno, comencem primer parlant d'aquesta associació, perquè pensem que és molt important, i a més també des de fa uns mesos tenen un local també aquí a Reus, que són les Heroïnes Anònimes, que és una associació de suport a dones que pateixen o han patit violència de gènere. Vale? Bueno, us hem ficat aquí l'adreça. És un local que és una associació cultural que també està d'empoderament de la dona, no, per poder contactar, no, o si algú està interessat en les activitats, no té per què haver patit tampoc violència de gènere. També pot ser qualsevol dona que vulgui, pues, establir més relacions o fer activitats. D'acord? Això depèn del CAP, del Servei Català de Salut? No. És una associació sense ànim de lucre, un grup de dones que ho han creat. Correcte. Vale. Bueno, sí, treballem en xarxa. De fet, una vegada van... És un... Bueno, ara la diapositiva després. Aquesta és la direcció, més que res perquè ho tinguéssiu... Exacte. Llavors, el telèfon de la Laura Requesens, que és la persona que ho porta. De seguida que van obrir el local aquí a Reus, van contactar amb totes les treballadores socials de salut de Reus i comarca. També estan en coordinació amb serveis socials. Bueno, d'alguna manera ja ens diu, no, d'aquesta voluntat de poder fer un abordatge, no, des de tots els serveis. I llavors també ens coordinem amb elles, i de fet nosaltres des de treball social o qualsevol altre professional sanitari també podem derivar. Si veiem una dona amb consulta que potser ve per una altra consulta, però veiem que li pot beneficiar, moltes vegades també hem derivat. És un actiu, com si diguéssim, de la comunitat, com podeu ser vosaltres, no? Una associació de veïns que, si pensem que pot ser beneficiós, també derivem.
Val? Llavors aquí explica una miqueta les àrees que treballen o una mica el que fan. Val? Atenció a les dones en situació de violència masclista, com dèiem, fan atenció emocional, derivació a altres serveis, assessorament laboral i després, sobretot important, fan moltes activitats. Fan tallers, generalment són gratuïts, també fan ioga, fotografia, d'autodefensa, musicoteràpia, van programant. Vale? Ara, quan van començar el setembre, doncs més o menys fan programacions trimestrals i llavors ho van ofertant. Estan obertes als matins i qualsevol persona pot contactar prèviament o passar-se per allà i allí mateix també demanar la informació. Vale? Entenc, doncs, que ha de ser una dona que realment ja estigui diagnosticat, que està, que d'alguna manera o d'una altra té problemes, no? No té per què. Exacte. O és com un centre cívic que qualsevol dona pot anar. Explica-li. Sí, té una mica, és que vaig fer la informació. Té una mica com les dues funcions, vale? O sigui, té una part de centre cívic que una mica la intenció és doncs, aquest empoderament de les dones i que qualsevol dona pot anar i fan xerrades i fan activitats i fan de tot. I té una altra part que sí que és més per o víctimes de violència, però també per dones vulnerables, jo que sé. Una persona, una dona immigrant que acaba d'arribar, que no sap res, que no té vincles, que no té tal, doncs pot anar allà i l'ajudaran igual que una dona que ha sigut víctima de violència. Llavors hi ha una mica les dues vessants, la part més de centre cívic, que és una mica obert a tothom, i la part més, potser, doncs, per integrar, no? Sí. Especialitzada en violència de gènere. I tenen, de fet, que jo trobo molt xulo, lo del projecte de veïnes per veïnes, que és això del voluntariat, no? Que una mica és com hi ha una xarxa de voluntariat, que prèviament han de fer una formació perquè és un tema molt delicat, i que són acompanyaments, no? O sigui... Ai, perdó. Bueno, és això, no? És com... Com que molts cops, com hem dit, doncs aquestes dones pateixen un aïllament social, no tenen suport i tenen una autoestima molt baixa, tots els processos judicials, tots els tràmits, jo què sé, anar al metge, vull dir, molts dels processos que han de passar després de la denúncia, o encara que no denunciïn, és igual, molts dels processos que han de passar, són molt complicats, fan molta por i els hi costen molt. Llavors hi ha tota una xarxa de voluntàries que s'encarreguen simplement de fer acompanyaments, no? Doncs... Llavors això, tinc una citació del jutjat, doncs tu quedes amb aquella persona de forma anònima i fas aquell acompanyament i ja està. I bueno. Sí, perquè no vagi sola, perquè no se senti sola. I també una mica per observar a nivell del jutjat que no hi hagi pues, violència institucional. Perquè a vegades també potser hi ha dones que no parlen l'idioma i que per tant encara són més vulnerables de que no se les escolti, no? O no es validi el seu relat o de que no es respectin els seus drets. Qualsevol denúncia entrava dintre de la violència masclista o violència de gènere. Ara, abans que entri directament la denúncia, potser s'ho estudien una miqueta. No? I perquè no tot és veritat. I el millor, segons com tu vagis, potser aquesta violència que tu dius institucional és una miqueta per aquí. Segons com tu vulguis de denunciar o com tu estiguis treballant, o com tu facis com tu vulguis mirar aquesta... Bueno, o sigui... Jo crec que aquí es parteix d'una altra base, és que també, no sí. sé, potser tu pots sí, explicar millor la això. Sí, la violència però... institucional també és més de que, per exemple, si tu necessites demostrar, per exemple, per tenir una certa ajuda, no?, que pues, siguis violència de gènere, has de donar les explicacions, has de mostrar la sentència. Llavors tot això el que estàs fent és revictimitzar a la dona. El que estàs fent és tornar-la a fer patir i tornar-la a fer-la víctima per segona vegada. Llavors... Però potser no ho hauria de fer la víctima directament. Potser hi haurien certes coses... La víctima és la que ho ha patit. La víctima és la que realment diu, ja diu la seva... O sigui, ha d'explicar la seva vivència. Sí. Si hi ha maltrat de físic, evidentment hi ha un pacte de metge, i si hi ha maltrat de psicològic, doncs hi ha algun tipus d'informe que això ho dirà, no? Però el que és la vivència seva, és només ho pot fer ella. I ha de... demostrar-li al jutge o a qui sigui, doncs que és veritat, perquè si per l'altra banda l'altre està dient que no, o sigui, és això, clar. I llavors reviure això, potser és dolorós. Sí, però no només al judici... De totes aquestes que han volgut aprofitar aquesta situació. Bueno, sí. Com
Jo dic perquè aquí mateix, o sigui, al barri, hi ha 3 o 4 que han passat això, i hi ha diversos, que, o sigui, molts més, que no, que no, no? És una minoria. Jo era aquesta minoria... un judici, de testigo. Una dona pagant-li un home, t'ho juro, va ser, i es va girar tot. Jo vaig quedar... Bueno, a mi me va insultar i tot. Que si era la carida d'ell, que si no sé què... Que... Jo aquest home no l'havia vist només que 4 vegades. Va ser horrible. Mai més se poden matar. Clar, està clar que ens podem trobar exemples de tot. No sé si és veritat que ja ho sabeu vosaltres. Jo vaig trucar a la policia. Van vindre. I mentre venia la policia, va vindre una amiga d'ella amb un advocat. Jo dic, llavors me vaig enterar que quan les dones de fora reben maltractament, ja els donen els papers o li donen una paga. No sé si és veritat. Bueno, clar, el concepte és, amb el tema de la violència institucional, una miqueta perquè quedi clar, és assegurar de que no es vulneren els drets que té una víctima, de cara a poder... No, o sigui, parlem més de que una víctima tingui la protecció o tinguem la seguretat de que podrà anar a declarar o el que sigui i es respectaran o no es vulneraran el dret de que si hi ha un ordre de protecció, per exemple, hi ha l'agressor i ha demanat que hi hagi una videotrucada o hi hagi un biombo pel mig, doncs que es faci, perquè estem parlant de situacions greus, de situacions que hi ha violència, ¿vale? O sigui, va una mica per aquí la cosa. Altres drets, persones, com ha comentat la Irene també, amb barrera idiomàtica, que potser una dona ha vingut a viure aquí a Reus perquè estava vivint, m'ho invento, a València i allí corria risc per la seva integritat física, no? Bé, aquí no té ningú i ha d'anar al judici una altra vegada a València. Doncs aquestes voluntàries asseguraran que algú la pugui acompanyar allà i a més a València, per dir un lloc o un altre, i tot això. Després està clar que podríem entrar no, en que a vegades hi ha casos puntuals no, que sabem o hem sentit o el que sigui, no? Però sí que és veritat que les dades no, diuen que hi ha molts més casos no, de víctimes que són dones i, bueno, i moltes vegades són fets objectius. Cap d'ella. Bueno, jo li vaig demanar al jutge que si podia parlar i explicar que aquell home es callés, perquè m'estava atacant. Des de quan lo conoces a este hombre, quantes vegades lo veus, quan... O sigui, és que... Se me ha ido el pollo. Clar, és una miqueta que la víctima no se senti jutjada, no? És el que estem parlant de la revictimització. Al final la revictimització és que una persona ha patit no? una situació molt extrema, molt violenta i que quan hagi d'anar a declarar es torni a reviure això una altra vegada. No? A l'igual passa també amb els menors, no? amb l'infància, que també s'intenta protegir. ¿Vale? Però bueno, una miqueta el que seria la violència institucional que dèiem seria això, no? Que procurar que no es vulnerin els drets que té una víctima. Vale, llavors, què més fan les heroïnes anònimes? Tota la tasca de sensibilització, vale, participació i incidència política feminista, bueno, cicles formatius, també fan exposicions. Llavors, tenen un programa també radiofònic, que és a Tarragona Ràdio, que ja fa anys que funciona. Llavors, és una associació feminista sense ànim de lucre, no? Una miqueta el que preguntaves, no té res a veure amb l'Institut Català de la Salut, és una associació formada per un equip de professionals i voluntàries, treballen en xarxa amb organitzacions a Catalunya, generant projectes d'intervenció i milloren l'àmbit de l'erradicació de la violència masclista i sobretot fomenten i consoliden processos de suport mutu entre dones i, bueno, i col·lectius feministes. Vale? Llavors, altres recursos que hi ha aquí a Reus. Vale? Hi ha també el Casal de les Dones, que està allí a la plaça de la Patacada. Bueno, també hem ficat l'adreça i l'horari, que estan els matins i a la tarda i els divendres al matí.
Llavors, durant tot l'any es fan activitats i tallers de sensibilització gratuïts i oberts a tothom, també, vale? Activitats gratuïtes. Llavors, ara especialment, no, coincidint també en que avui és el dia, del 13 al 30 de novembre, diferents activitats, això, coincidint amb el Dia Internacional per l'eliminació de la violència vers les dones. Hem ficat aquí l'Instagram, perquè si hi ha algú que tingui Instagram, van actualitzant bastant tota la informació que fan, vale? Des del Casal de les Dones. Llavors, altres serveis hi ha especialitzats del municipi o del territori. Hi ha els serveis socials bàsics de l'Ajuntament de Reus, és a dir, quan nosaltres, no, la meva companya i jo en consulta o les altres companyes de les altres àrees bàsiques ens trobem, no, en una situació que ens pot haver derivat la seva metgessa o l'infermera o directament la dona demana hora amb nosaltres, no, i nosaltres veiem que hi pot haver una situació o ella ens ho constata, a partir d'aquí nosaltres sempre ens coordinem i treballem en xarxa. Els serveis socials bàsics de l'Ajuntament de Reus funcionen per àmbits, hi ha l'àmbit de gent gran, l'àmbit d'infants i famílies, llavors també hi ha l'àmbit de violència. Què vol dir això? Que si hi ha una dona que demana ajuda a serveis socials, perquè a part de tenir, no, de patir potser una situació de violència, té, bueno, altres problemes, no, que poden ser d'habitatge, d'econòmic o el que sigui, la derivaran i la portaran específicament de l'àmbit de violència, que hi ha una treballadora social que està més especialitzada en aquestes situacions. Vale? Molt important també el CIAT, que és el Servei d'Atenció a la Dona d'aquí de Reus, que també està ubicat allí al casal també de les dones, o sigui la plaça de la Patacada. Llavors allí el que fa, bueno, hem ficat aquí també l'adreça i l'horari, que és també els matins i dues tardes de 5 a 7, i aquí s'ha de demanar cita prèvia, però hi pot anar qualsevol dona, no cal que la derivi un altre professional ni res. Vale? Si, ja, fiquem un exemple, una dona que també està passant per una violència, per exemple, econòmica, no? Que explicàvem abans, que el marit és l'únic que té ingressos econòmics, comença a haver-hi una problemàtica, no, de violència psicològica, per exemple, i ella no, i altres coses, i ella no s'atreveix o té por, no acaba de fer el pas perquè li falta informació, perquè es pensa que si separa li prendran els nens es quedaran amb el pare. Bueno, és molt important que pugui demanar hora, perquè allí hi ha diferents serveis, entre els quals hi ha una psicòloga, hi ha una treballadora social. Llavors, moltes vegades, sempre ho expliquem, que quan realment la dona disposa de tota la informació, s'adona que moltes vegades aquelles pors que tenies perquè li faltava informació i que hi ha més ajuda moltes vegades de la que ens pensem. Vale? I també hi ha el CIE, que és un servei igual que el CIAT, però és una mica més especialitzat i, en principi, ja hi ha, així com amb el CIAT, si una dona encara no ha fet cap pas, pot demanar cita, amb el CIE sí que ja ha d'haver iniciat un procés ja judicial o haver ficat una denúncia. Vale? Llavors, actualment el CIE està ubicat a Tarragona, però en principi, bueno, en principi ens han dit que n'obriran un aquí a Reus també, vale? Però encara no està en funcionament. I és això, una atenció més integral en el procés de recuperació i reparació, i sobretot també, per exemple, en casos d'abús sexual, i és com a més específic, ja normalment, o bé perquè la dona ha ficat denúncia i acaba demanant cita allà, o perquè la deriva un altre professional, aquí sí que hi ha d'haver derivació, és atesa al CIE. Vale? També fan prevenció igualment, sensibilització, també fan intervenció més també amb fills. Vale? Són, bueno, serveis específics. Aquí hem ficat una miqueta tots els serveis, no?, que comentàvem abans, després també sortiran al telèfon que comentaves, el CIAT, que hem comentat, el CIE, després també hi ha l'associació H2O, vale? Bueno, els Mossos d'Esquadra, que hi ha el grup d'atenció a la víctima, el telèfon 112, que també es pot trucar davant de qualsevol emergència, l'Institut Català de la Dona, després l'Oficina d'Assistència a la Víctima del Delicte,
que és un servei d'acompanyament a judici per a les víctimes més vulnerables, però bueno, en el cas d'aquí Reus també podríem comptar, no, per exemple, amb les heroïnes, que ja hem comentat, les heroïnes anònimes. El servei d'orientació jurídica, molt important també, és un servei que hi ha gent que no coneix, que està als jutjats, bueno, allà al carrer Fur, per entendre'ns, que és un, es pot demanar, es demana cita prèvia, es pot demanar per internet, i qualsevol persona que tingui un dubte a nivell legal per demanar o un advocat d'ofici o senzillament per fer una consulta amb un advocat o un mediador. ¿Vale? Aquí a Reus hi ha el servei d'orientació jurídica també, que bueno, tenen conveni amb el Col·legi d'Advocats, ¿vale?, de Reus. Després el Casal de les Dones, que hem comentat, i després aquesta associació també de Dona Llum, bueno, que és una miqueta, no?, la violència també que explicaves abans, no?, amb les embarassades, doncs, aquesta associació també vetlla pel, bueno, per protegir a les dones, no?, que durant l'embaràs puguin patir algun tipus de violència. La majoria d'elles, bueno, per internet també hi ha informació, contactes, vale? Bueno, quin ficat aquest, no? Bueno, era com ens agradava, no? També el... Sí, al final fa una mica, posa de relleu que n'hi ha com a tres pates en el tema de l'erradicació de la violència masclista. La primera mà és el tema de primària, que és on estem en el cap i de més, i bueno, és més que res per deixar constància de que nosaltres com a professionals també s'estem formant i estem formats, pues, per a poder atendre i en el que se necessite. És un tema relacionat amb salut i com a salut, pues, tractem d'actuar. ¿Vale? Per això, per tancar, no? Bueno, llavors que d'alguna manera es procura això, no? Que hi hagi una formació, un reciclatge amb els professionals sanitaris, no? Que també tenim present el tema de la violència masclista. Llavors, els telèfons d'interès, telèfons molt importants, hi ha aquest servei d'atenció telefònica especialitzada que pot trucar qualsevol persona, moltes vegades per por, per vergonya, no? La dona no demana hora o no pregunta o no explica. És un telèfon que facilita l'Institut Català de la Dona i en qualsevol moment pot trucar per assessorament, per demanar ajuda, perquè l'orientin. ¿Vale? Després està les oficines d'atenció a la víctima del delicte, que en aquest cas, bueno, també és un assessorament telefònic i també presencial als jutjats. ¿Vale? En aquest cas, bueno, està l'adreça també, que està a Tarragona. Llavors hi ha aquest telèfon, aquest mòbil, també important, que a més també tenen WhatsApp, que és dels Mossos d'Esquadra, que és el grup d'atenció a la víctima. Una miqueta el mateix també. Una dona que prefereixi preguntar o contactar i vulgui fer-ho per WhatsApp, doncs també ho pot fer. I ja està. I una miqueta ja seria tota... Potser tot això, o sigui, és veritat, és com deies abans, no? O sigui, aviam, com ho explico? Que hi ha un tant per cent molt elevat, evidentment, que sí que és veritat, un mínim que no és veritat, no? Però ja també pot ser que un tant per cent molt elevat sigui l'estatus cultural o l'estatus social de la víctima, que si mentre menys estudis o menys... o el nivell social més baix hi ha més moviment i com, què es fa per realment per combatre'l i això, no sé si m'he explicat bé. Sí, bueno, són indicadors de risc, no? La situació social pot fer que una persona sigui més vulnerable. Llavors, l'important aquí per poder-ho abordar és vincular-ho amb els serveis, no?, especialitzats per intentar millorar la situació d'aquesta persona, no? Com l'exemple que us ficava abans d'una dona estrangera o no estrangera, és igual, que hagi deixat de treballar per cuidar amb els fills i els únics ingressos econòmics són del marit, comença a haver-hi mals tractes. Mals tractes me refereixo en tots els sentits, no?, a nivell de tracte verbal, inclús que hi pugui haver maltractament físic o el que sigui, no? I aquesta persona, bueno, això, sigui estrangera també, no? Evidentment, a vegades és una miqueta més difícil, no?, que prengui decisions o per desconeixement, perquè també ha estat aïllada
I no, i el marit tampoc li ha deixat que anés a fer cursos de català o de... Bueno, és més vulnerable, seria un indicador de risc, això. Són necessàries. Vull dir, que després, doncs, jolín, sempre hi ha persones que es poden acabar aprofitant de certes situacions d'avantatge. Però... Aquesta llibertat que ens dona i tot el que hi ha... Clar, però pensa en tota la... Pensa en tota la resta. Sempre hi ha persones que abusen amb tot, o sigui, amb tota la vida. Però és molt més les persones que es beneficien d'aquesta protecció que no les que acabaràs perjudicant per una denúncia falsa, perquè són moltíssimes, moltíssimes més les denúncies reals que no pas les denúncies falses. Llavors, aquest calvari que dius que ha passat aquest pobre home de 6 mesos, les dones que són víctimes de violència de gènere el passen durant anys i a més el passen amb por i soles perquè estan totalment aïllades i molts cops no és només la por, sinó que al final la por s'acaba fent realitat i acaben mortes. Llavors, clar, no hi ha més manera de protegir-les que posant aquesta distància i que posant aquesta protecció. És que és necessari i no podem fer que pel fet de que hi hagi 4 persones, que al final sonen molt, no? Però són 4 persones i no és una majoria, que perquè 4 persones facin potser doncs, aquest tipus d'actes, hagin de perjudicar tota la resta de dones que estan patint aquesta violència. No? Llavors, bueno, crec que ho hem de posar en context també a nivell dels números que tenim, que jolín, que els tenim, saps, aquests números. Llavors, bueno, doncs, evidentment, tots hem de ser conscients de que està bé i que està malament, no? I no perquè, no sé, ara no se m'ha acut una similitud, però... Et diré que, o sigui, ells se sent indefens, i jo ho entenc, però també és que les dones víctimes de violència també se senten indefenses i probablement tenen menys xarxa que aquest home, no? Llavors, o sigui, jo també, no sé, crec que ara escoltant-vos així, crec que és molt interessant aquesta reflexió, no? Que quan parlem d'aquest tipus de coses, moltes vegades, no? En lloc d'acabar parlant, i passa a molts llocs i és molt habitual, però que en lloc d'acabar parlant, no? De les conseqüències de la violència masclista, de tot el que suposa, de tots els problemes, sempre ens n'acabem anant als casos dels pobres homes que han patit, no? I és com, ostres, doncs potser també... N'hi ha, però potser també està bé, no?, fer aquesta... Vergonya de reconèixer el que està passant. I això que li està passant també és una línia molt difusa, perquè ella no té les idees i els esquemes clars. En algun moment d'estos d'arrumacos, de carícies, de reconciliació, ella no perd l'esperança. Això canviarà. Sí, sí. Això canviarà. Però perquè... Quan tu tens aquesta lluna de mel que explicava abans, no, tu sempre penses, bueno, ha sigut un fet puntual, no? O canviarà. Llavors no vols que la gent del seu entorn tingui la imatge del que realment està fent, llavors ho maquillen i ho disfressen perquè la seva xarxa social o familiar o laboral o el que sigui no ho vegin, perquè ella té la convicció d'aquesta persona acabarà canviant. És que és molt difícil també acceptar que estàs que la teva parella, no, la persona que tu estimes i que en teoria és la màxima confident i així, també és molt difícil acceptar-ho. I llavors intentes, doncs, bueno, ja canviarà i mai acaba canviant. I per protegir-lo, perquè l'acabes protegint amb aquesta persona, no vols que tingui l'etiqueta, no? O que la gent pensi... Suposo que és una reacció, suposo, que és una reacció que té la dona, no? Sí. Bueno, i penses que canviarà, t'ha de demanar disculpes... T'ha baixat, sí. Si no perquè l'estimes, sinó perquè no tens autoestima. Sí. Perquè com que l'autoestima ha baixat i existeix una autoculpabilització tan gran, és molt difícil fer aquesta crítica, no? No és per amor, no és l'amor, això. Jo he posat aquest exemple perquè ha sigut nou o pic, me l'han explicat, i el relaciono dient, i on va aquesta persona? Això no deixo de pensar que el que està passant a les dones és... inqualificable. Jo a vegades sento, inclús la tele, notícies, coses que dius, però com pot ser que això passi? I et reveles de pensar, avui li he explicat amb el xicó que està gravant allà, a TV3 s'ha vist avui, que a una noia, el seu avi, havia abusat d'ella dels 12 als 19 anys. Jo el mato. O sigui, no pot ser això. Jo sóc avi i penso... d'una neta, o sigui, que entenc que això és el pitjor que et pot passar,
moltes coses passen, però i què li han fet? No sé. Vull dir que entenc molt que la dona està passant-ho malament, en el sentit general. Perquè tinc la sort que a prop no m'ha passat, al meu costat no ha passat, però tot i això entenc que totes aquestes coses que esteu fent o que s'estan fent són perquè realment hi ha un problema a la societat. Això ho entenc totalment, eh? No té res a veure amb que el tema aquí posat, es posa aquí, oh, ha sigut allò de dir, i on va, res més. Bueno, jo per concloure dic que si amb això serveix perquè o algú que estigui aquí o algú que pugui veure per les xarxes socials gràcies a ell, puguin reaccionar i puguem ajudar només amb una dona del barri, nosaltres ja estem satisfets. Bueno, la primera part, el primer bloc, gràcies a l'Institut Català de la Salut, gràcies a vosaltres. No sé si l'he dit bé, això, no? I ara, doncs, presento la Gemma, que també se presenta la sola, i que ve de la comunalitat. A veure què ens presenta. Bueno, jo sóc la Gemma i passaré directament a presentar-vos el projecte de la Bústia Lila, que és un projecte que tenim a la comunitat Reus Sud, juntament amb Heroïnes Anònimes. I bueno, també us volia... Sí, també us volia explicar pues, qui és i què fan Heroïnes Anònimes, però ja ho han fet, llavors no ens repetirem. La Bústia és un projecte que bueno, és literalment una bústia que la tenim penjada en diferents punts de la ciutat de Reus i bueno, consisteix en una bústia que, doncs, que té un, com uns punts de llibre amb diferents idiomes, està en català, castellà, anglès i àrab, que són els telèfons i doncs, tota la informació que algú pot necessitar. Llavors el que pots fer és omplir el paper amb les teves dades i tirar-ho dins la bústia. Les heroïnes cada setmana van per totes les bústies a recollir doncs, el que hi hagi dintre, si és que hi ha alguna cosa. Després també hi ha un QR que et dirigeix al local de les heroïnes, que és un local que li diuen Cala Conxita. I llavors el que fan doncs, les heroïnes és, un cop estàs allà, doncs, deriven a la persona que ha sol·licitat l'ajuda en el, o sigui, el servei que més es correspongui a la necessitat i res més. I bueno, doncs, el que estem fent ara és seguir com promocionant la bústia per poder-la implementar encara en més llocs, posar, estar en comerços, en els centres cívics, als mercats. Avui aquesta es quedarà aquí, que la teníem a Correus, però opa, una bústia dins de Correus no es veia. Llavors, no tenia cap, ningú la va utilitzar, és l'única bústia que es va quedar com allí que ningú se la mirava, i llavors hem decidit canviar-la de lloc. I bueno, dic que amb el projecte de la bústia s'han atès a 15 dones que han arribat, no hem trobat mai res a dintre, però s'han dirigit cap al local de les heroïnes, amb el paper aquest de la bústia. Llavors sí, també... QR que tens el paper i falta la bústia perquè si no hi ha paper que puguin ficar... Bueno, jo te'n deixaré bastants i si, quan se t'acabin m'avises. Bueno, suposo que si dius que venen cada setmana... Les... Sí, cada setmana vindrà algú a mirar-ho. Sí, en cas de que no hi hagi paper, això que sigui, si tens el QR o algú passa el QR, potser la pegatina del QR aniria bé ficar a la bústia. El QR està aquí, aquí hi ha un telèfon per fer una foto ràpida, també serviria. I jo us he portat aquest paper que es pot posar juntament amb la bústia, que és el telèfon doncs, del CIAT aquí a Reus, el d'Heroïnes Anònimes, el de la Generalitat de Catalunya i el 016, que és el de nivell espanyol. I uns tríptics de la bústia doncs, perquè on expliquen millor el projecte i tot això. M'acabo tot. I ja està. Passem... Fem això. Això seria... O sigui, estaria bé que no estigués a dins perquè no haguessin d'entrar, però fora al carrer potser tampoc. No sé si aquí hi ha l'entradet aquesta. Bueno, buscarem un espai. Buscarem un espai per poder... Sí, on creguis. On cregueu. Bueno, doncs això, ja sabem que, està, que tenim això aquí i corre la veu perquè puguin fer servir qui vulgui fer servir. Ja està. Doncs gràcies, Gemma.